Un dels grans misteris de la història de la humanitat són els pastissets de carn. A mi això m'ho dia ma abuela, i sempre ha sigut una recepta que he intentat veure qui la feia, com es feia, on es podien comprar aquests pastissets de carn, i avui, en el Fort de Sant Llorenç, m'ha tocat Carmina i ha dit: vine, que tinc pastissets de carn, pastels de carn, en Alcoi, de tota la vida, de tota la vida. Bon dia. Bon dia, com està vostè? Molt bé. Què tenim avui? A banda de cocotets, cruzados, cuernos, tota la so... La joia de la corona, no? Pues perquè han descobert pastissets de carn. Que això en el coll és un mito, és un mito. Què du? Perquè jo el que vull també és que vosaltres mos digueu què incluïs, perquè estem tornant-se locos, Carmina i jo, per saber més o menys la recepta del pastisset de carn. Però el que mos ha dit Carmina, que és autònomo... Uno? Perquè vegeu que el Coyanos por el Mundo es grava sobre la marxa. Necessitem un canal de 24 hores, perquè així Carmina, mentre està tenent, està en falso directo, pel Coyanos por el Mundo, venen bocates per la penya. Empanadillos cocotets, tengo, que cocotets. Que era el Coyano, eso es lo más grande que hay en el Coy, el cocotet, por favor. De tomate, de espinacas, claro. De escalivada y de longaniza, claro. Y de queso de cabra. Eso es espectacular. ¿Y tú dónde eres? Yo de Elche. De Elche, pues una ilicitana que va a conèixer los cocotets, a cocotet al Coyá, cocotet al Coyá. El que quieras porque están todos buenísimos. Y de postre, por ejemplo, está el espartero. El espartero típico, está espectacular. Sí. Dime. De tomate, espinacas. Bona decisió, molt bé. O és de tomate i espinacas. No, és de tomaca i d'espinacas. Vale. Vale, mire, nosaltres tenim ahí en el pastisser de carn, que porta carpica, en principi carpica de cerdo, per lo que han pogut averiguar. Pinyoneig. Després, este estava fet en vi, canella. A mi m'havien dit també una ratlladura de llima. Vol dir que ahir té mandanga, pastissets de carn i canela, té canela per ahir. Té canela per ahir. Aprofiteu i digueu-nos si coneixeu la recepta dels pastissets de carn, podeu vindre-los a provar-la així al Fort de Sant Llorenç, en Carmina, perquè en té 3 o 4, jo vaig endur-me'n un i vaig a provar-lo. Gràcies, a disfrutar-lo. Vale, adiós. Perquè quan m'has tocat jo dic, menuda joia, no? Perquè tot el món... Té una pinta... I ahí tot el món dient-me, pastissets de carn, pastissets de carn, estem tornant-se tarumbes, primera, per saber la recepta, però ara ho provarem i averiguarem. Ara pegarem un mosset. Els legendaris pastissets de carn al Coyanos. Sí, sí. Molt bé. Bueno, doncs ara invertirem, així no fos de Sant Llorenç, en queden 3 o 4. Aprofiteu per vindre. Bueno, gràcies. Adéu, bon dia.